Millorem la recollida selectiva amb el porta a porta. A Santpedor fa 12 anys que s'està fent la recollida porta a porta i aquests canvis s'han plantejat per tal de poder fer una millora amb el que és la recollida, no? La millora, bàsicament, és una campanya per recordar a tothom què s'ha de fer per reciclar bé. Per un cantó hi ha aquesta campanya i per un altre cantó hi ha un canvi amb els envasos, amb els recipients, on depositem la fracció orgànica i la resta. El que voldríem és millorar la qualitat de la fracció orgànica perquè hi haguin com menys impropis millors i rebaixar la quantitat de tones que van a la fracció resta, que en certa manera és la que mediambientalment té un impacte més gran. Hi ha un canvi de cubells, llavors els cubells que tenien fins ara se'l poden quedar o si volen, si els hi fa nos, ens el poden tornar, però en tot cas els nous cubells que es faran servir són aquests que us ensenyo ara. Aquest serà el nou cubell per la cuina, és reixat perquè està pensat per fer-lo servir en bosses compostables, que són bosses que semblen de plàstic però en realitat estan fets de fècula de patata. Llavors donem un paquet de bosses per cada família. Quan se'ls acaben poden venir-ne a buscar més a l'Ajuntament. L'Ajuntament garanteix el proveïment de bosses a les famílies i la idea de fer servir aquesta bossa amb aquest cubell és que al ser reixat i respirar no se'ns fon la bossa. Si féssim servir les bosses amb un cubell tancat, al no respirar se'ns fondria la bossa i no ens aguantaria tant. Llavors d'aquesta manera va bé i a més l'avantatge que té és que al respirar l'orgànica no fa tanta mala olor perquè no hi ha descomposició. Fins ara el rebuig el traiem directament en bossa, però ara tenim aquest cubell, posem la bossa a dins d'aquest cubell, una bossa normal i corrent, i traiem el cubell al carrer. Hi ha tendència a posar al rebuig més coses de les que tocarien. Llavors, per evitar les fugues de residus reciclables, tipus envasos o paper i cartró cap al rebuig, una mica limitant el volum al cubell, es pretén aconseguir que la gent sigui més conscient a l'hora de separar. Sí, si no recordo malament, repartirem 3.500 cubells d'orgànica per casa, 3.500 d'orgànica per l'exterior i 3.500 de fracció resta per l'exterior. I de bosses em sembla que en repartirem inicialment, està previst, amb una primera comanda que hem fet de 75.000 bosses que al llarg de l'any es tindran que tornar a proveir perquè aquestes bosses compostables tenen una durada d'1 any i si ara ens proveïm de moltes bosses, quan les entreguem podria ser que es fessin malbé, no? Bé, aquestes bosses compostables s'entreguen junt amb els cubells aquí a Cal Llobet i després, quan s'hagi acabat aquesta campanya, es podran venir a recollir a l'Ajuntament, a l'oficina, al punt d'atenció que hi ha del reciclatge. Les millores tecnològiques, bàsicament, és per fer la lectura del cubell. Fins ara, cada cubell quedava identificat amb un número i aquell número quedava relacionat amb un habitatge en concret i amb uns ciutadans que vivien en aquell habitatge, no? Ara és exactament el mateix, el que passa que en comptes de fer una lectura, si cal, perquè no sempre es fa la lectura, de fer una lectura òptica, el que es farà és una lectura digital, no? Això què permet, aquesta lectura digital? De que sempre que es descarregui o es carregui un cubell, es farà una lectura. Després quedarà constància que aquell dia aquell cubell s'ha carregat al camió, perquè el veí l'ha baixat. Els dies per treure cada cosa són exactament els mateixos que fins ara. L'únic canvi és que fins ara es podien treure les escombraries al carrer a partir de les 8, ara és a partir de les 9. Hem limitat una hora perquè no quedin tanta estona les bosses al carrer, però sí que l'hora màxima, l'hora límit és les 11, igual com fins ara, i el camió passarà per les cases a la mateixa hora de sempre.
l'Ajuntament de Santpedor.